La tresorera de la Fundació Roses contra el Càncer, Lola Camps, i el director de Banca d'Institucions de CaixaBank a Girona, Ferran Llach, van signar ahir l'acord de col·laboració anual que permetrà a aquesta entitat millorar un dels molts serveis que ofereix a malalts oncològics i família. En concret, l'aportació d'aquest 2021 de la Fundació La Caixa servirà per millorar el servei de préstec de perruques amb la compra de noves cavalleres i la creació d'un espai d'acollida. I llavors, el projecte que ens ha presentat la Fundació Roses contra el Càncer, amb qui ja venim col·laborant més o menys de forma habitual, ens va semblar molt interessant, que al final l'objectiu nostre és arribar a tots aquests col·lectius que són més vulnerables, no? Gent gran, mainada, gent amb risc d'exclusió, gent amb necessitats per malaltia, com és aquest cas, i res, encantats de poder fer aquesta col·laboració i que per molts anys ens puguin ells mantenir també aquest ritme que tenen sempre amb ganes de fer coses i nosaltres de poder-hi col·laborar. L'aportació de la Fundació La Caixa, que aquest any és de 3.000 euros, permetrà a la Fundació Roses contra el Càncer renovar i millorar el servei de préstec de perruques, habilitant una sala de la seva seu com a espai d'acollida. Aquest comptarà amb un expositor i servirà també de provador, oferint un espai més íntim i acollidor que permetrà oferir una major comoditat als usuaris o usuàries que el requereixin. Molt importants perquè, a més de la dificultat que es troben amb la malaltia, tot el tractament, el fet de perdre el cabell és molt visual i genera molta incomoditat. Esperem que amb aquestes peruques totes puguin trobar la manera de sentir-se més bé. A més de la creació del nou espai d'acollida, també contempla l'adquisició de 10 perruques més que permetran ampliar el servei i arribar a més malalts.